Parlem de riquesa ornitològica d'aquesta comarca, riquesa ornitològica de l'Anoia, és el títol d'una nova exposició a la Biblioteca d'Igualada amb imatges captades per la pobletana Mireia Pintado Martos. És una aficionada a les aus i a la fotografia i allà amb aquesta exposició hi tenim la Mireia. Mireia, bona tarda. Quins ocells hi podem veure en aquesta mostra? Bona tarda, Guillem. Mira, doncs, aquí a l'Anoia és que tenim molts i molts ocells. De fet, més de 150 espècies, que jo això no m'ho podia ni pas imaginar. Alguns d'ells tenen noms més comuns, com el pit-roig o l'ànec collverd, però altres, mira, fixeu-vos, altres es diuen, per exemple, cotxe fumada. Resulta que aquest ocell, n'hi ha molts aquí a l'Anoia, i aquest en concret va ser veí de la Mireia, de l'expositora, durant 2 anys, perquè vivia al celobert de casa seva. Bona tarda, Mireia. És així, això? Sí, és així. Vas descobrir el celobert i vas decidir fotografiar-lo? El vaig sentir, el vaig escoltar i, vaig obrir la porta i, sorpresa, em vaig trobar el niu amb la mare i els petitets. I, va ser molt emocionant, no? Que tan a prop, tenir això, obrir la finestra i cotxe fumada i bebès. Ferran, bona tarda a tu també. Bona tarda. Els dos ornitòlegs professionals. Com és que tenim tantes varietats d'ocells a l'Anoia? Bé, la diversitat ornitològica de la comarca és enorme i això és una cosa que hem d'estar contents, no? de formar part, no? de la natura d'aquí de la comarca, perquè els ocells no són res més que bioindicadors. Per tant, això vol dir que contra més ocells, millor tenim el medi natural del nostre entorn, o sigui que és important tenir-los amb nosaltres. Apropem-nos a l'exposició perquè expliqueu anècdotes, com ara Mireia. Tu que ets fotògraf professional també, em deies que hi ha ocells que costen molt de fotografiar i com ara, per exemple, aquest, el rascló. Què va passar perquè poguessis fotografiar el rascló? Bé, el vaig escoltar, però és un ocell que s'amaga moltíssim. El canyís s'amaga molt. Llavors, t'has de quedar quieteta i esperar a que surti. Llavors, quan surt, et pots esplaiar. I en aquest cas vas haver d'esperar quanta estona? Unes 3 hores. Déu-n'hi-do, eh? Sí. És a dir, que hi vas allò ja amb paciència. Sí, s'ha de tenir paciència. Per fer això s'ha de tenir paciència. Per aquí també en tenim un que viu a l'Anoia, que és el més petit d'Europa. Ferran, quin és? Sí, tenim el Bruel. Aquí, per exemple, en la fotografia de baix, tenim una de les espècies més petites d'Europa. És un ocell que pot pesar molt pocs grams i aquí el tenim pràcticament tot l'any aquí a la comarca. I, és tan petit que a vegades fem aquesta broma, no? Que poden haver escarbats més grossos que aquest mateix ocell, no? Però, és un ocell que es mou sempre per zones d'arbres, buscant els seus insectes, i, per tant, coneixent la zona que es mou és relativament fàcil de trobar. I, per contra, el bernat pescaire és un ocell enorme. Sí, es podria dir que és un dels ocells més grossos que podem tenir aquí a la comarca. És un ocell que es mou sempre als voltants de les zones d'aigua, perquè la seva alimentació es basa en peix, en capturar peixos, i per tant mai el veuràs molt lluny de les zones de rius, no? Lleres de rius. Aquí en el riu Anoia, per exemple, el tenim permanentment. Vosaltres que viviu a la Pobla de Claramunt, Mireia, tu n'has fet un llibre fins i tot, que és aquest que tenim aquí, de 100 ocells a la Pobla de Claramunt. Sí. N'hi ha uns 130 a la Pobla, més de 130, però per tancar vam fer, vinga, 100. I bé, és un petit recull de totes les espècies que he vist amb 5 o 6 anys. Déu-n'hi-do. I tenim una miqueta de tot. Vosaltres els estudieu des de com canten, per la seva morfologia, quantes característiques, diguem-ne, que l'estudi? Bé, no és només detectar aquests ocells, sinó conèixer la seva biologia. Això engloba diferents característiques com la seva fotografia, els moviments que poden fer els ocells, el seu estatus, per exemple. Hem de conèixer, que és molt important, si els ocells passen només l'hivern aquí a casa nostra, o són espècies reproductores, o simplement estan en de pas migratori. En tot això portem molts anys recollint aquesta informació i creant una sèrie de llistes, que li diem la llista patró dels ocells de la Pobla de Claramunt. Ara estem en vistes de fer també la llista patró dels ocells de la comarca de l'Anoia. I llavors una mica és una petita representació per mostrar i difondre els valors naturals dels ocells que tenim a casa nostra. Perquè som del parer, tant la Mireia com jo, de que conèixer tots els ocells és el pas previ, el primer pas, per poder preservar o conservar aquestes espècies que la majoria ja estan totes protegides per llei, però cal recordar que és important conservar-les. Digueu-me, coses que no hem de fer els humans en relació amb els ocells, que són moltes. Per exemple, dels ànecs. Donar pa als ànecs
bueno, ni als ànecs ni a cap ocell, perquè realment no és el menjar per ells ja tenen menjar. Llavors, doncs, no els hi va bé, realment. No els molestem, la biologia no els hi va bé, no. Doncs moltes gràcies als dos. Mira, no tenim més temps, estaríem parlant perquè realment és fascinant el tema. Ens queda clar una cosa, no donem pa als ànecs, no els molestem als ocells. I fins al 3 de març, veritat, es pot veure aquesta exposició aquí, però després se'n va a la Pobla de Claramunt. Potser a partir d'ara, quan anem pel carrer ens creuem un ocell, potser li podem posar nom fins i tot després de veure l'exposició.